Nosaltres demanem que amb la Fèria d'Abril es faci el mateix que es fa amb totes les fires, és a dir, donat que la Fèria d'Abril té un suport físic que és el sòl públic, el que demanem és que es gestioni la concessió de les llicències dels espais de la ciutat destinades als firaires i als paradistes. I per tant, donat que l'Ajuntament deixa a un preu, diguem, irrisori / gratuït l'espai perquè es faci la Fèria d'Abril, cosa que passa amb altres tipus de fires i cosa que no passa amb altres tipus de fira. El que sí que passa habitualment, ja sigui que se cedeixi gratuïtament l'espai o no, és que aquell que s'encarrega de donar les llicències i aquell que s'encarrega de fixar les taxes és el mateix Ajuntament, ja que està sobre un substrat públic. Això no passa a la Fèria d'Abril. I això vol dir que és la mateixa FECAC, que l'entitat que organitza aquesta activitat, qui decideix qui va, qui no hi va, i que decideix què és el que cobra per cada una de les activitats que hi van, singularment els feriantes i els paradistes.